Sisè, quin control realitza l'Ajuntament respecte al consum de substàncies prohibides a la piscina o en altres espais públics i a l'alcohol per part de menors d'edat o dins del voltant del recinte on es celebren les festes? Nosaltres, o sigui, us ho dic clar català, no ens costa cap infracció, per tant, us ha pres clàusula. Nosaltres aquí no tenim cap denúncia, sinó que no diguem que això és bastant seriós. Vas a la piscina cada tarde y te pones allá. Olores y mires. Feu el paper corresponent, ho porteu i ho tramitarem al puesto de quan. No ens costa res. Ells tenim uns fills petits, clar. Doncs per això mateix que tenim fills petits i nosaltres ja els hem tingut. Bueno, que m'ha tocat constar que no s'hauria de controlar més, i més en l'espai públic, com en unes instal·lacions com la piscina. Això jo ho veig, ja ho pots posar, que jo ho veig cada tarda, que s'està consumint droga a la piscina. Sí, a l'Armadí també. Al sorri, a l'Armadí també. L'Armadí no puc dir. Jo veig una nena petita, de la veritat, o nenes de la veritat, doncs que estiga, clar. Nosaltres farem el paper corresponent i acabat, però el màxim convé el que sigui, conforme l'any català. A la persona que sigui. Si sou testimonis, doncs... Sí. Jo no te convido, Cristina, a quan hi vas a la tarda i passes per allà enmig. Comentaris ja els farem quan acabem, perquè el departament per tots els gustos. Sigui com sigui, no és igual. Quina és la normativa, pregunteu la SER, municipal d'explotació de terrasses? Miradors al carrer, pregunteu. Aquí no hi ha cap normativa específica per això, suposo. Llavors, quan els actes, o sigui, cas concret, no sé què vol dir vetllador, si la gent surt al carrer, si és que com ara aquest dia es va fer un acte a la piscina que es va fer una celebració d'algú, és això? No. Suposo que no. No. Me referent al tema que mira que els pregunts diu que a les 12 de la nit fins a les 7 celebra com d'això, hi ha veïns que es queixen que hi ha un bar que troba les cases al carrer. Sí, hi ha hagut una queixa per això. No sé si el bar té un de terrassa, que és el carrer, si no, si es controla que aquell llit se produu vocació o no, no sé si va per aquests, els pregunts no va per aquests o no, no sé, vull dir. Però el que dieu, si hi ha vetlladors al carrer, jo suposo que el carrer pot estar tothom, mentre quan respecti els que dormen i descansem per aquest tema. Doncs no sé d'això, que hi ha uns mitjans que no respecten els que dormen perquè aquell dia exclusivament s'han queixat pel tema este. Nosaltres, vull dir, per aquest sentit... Aquí lògicament, però no s'han fet. Bueno, nosaltres no sabem, no parlem, nosaltres no del tema, nosaltres no portem molt, que si s'ha de vindre a queixar exclusivament a l'Ajuntament. Ja li direm. Que vinguin, que facin el que creguin oportú i sobre això s'actuarà. El 8 és quin és el programa d'actes de la Festa Major i el seu pressupost. La Festa Major enguany serà els dies, ja ho havíem dit, això sí, el 23, 24 i 25, el 26 de l'agost, com està programat, i d'actes es comença el divendres a la tarda, si és que es fa un acte popular, a la nit hi ha ball, el 26 concert i ball, i el 27 una actuació a la tarda, divertimento, 25. 23, 24, 25. I segurament el 22 a la nit hi haurà alguna altra cosa. De moment, no, encara no està encara són els 22 és dijous, 23. Dilluns drogues, dilluns. Lo normal i corrent, sense més ni menys. I el pressupost, un dia també hi ha sardanes, lògic, i també hi ha els petits un dia, no? No sabeu l'orquestra encara? Sí, ho tenim, però encara no està tot tancat. El pressupost el pagarà entre 21 i 22 mil euros, a nivell gros. Així. L'altre és, hi ha el 9 i el 10 pràcticament, el 10 el mateix, és sobre els números de Sant Joan i els números de Txell. Ni un ni l'altre tenen encara totes les factures, vull dir que no
està tancat, o sigui, quan hi estiguin us farem públic, no hi ha cap cosa que... Entra al catàleg de la, es pot saber, de la Diputació, aquests concerts, no? Sí, hi ha altres que estan això. Sí, no, perquè ho vaig veure al catàleg. Sí, en el seu públic sí. Sí. Tot el que es pot, o sigui, anem al màxim. O sigui, si m'ho donessin 10, no trobaríem 10, si m'ho donessin 8, procurem fer-los i podrà, i segurament, Quin percentatge te donem? Primer era un i ara l'hem detallat, però no sabem quin us aplicaran. Hauria d'arribar al 70%, últimament, com que tothom demanem. Us pregunteu a l'11 si es pensa fer alguna cosa per aturar les pràctiques del cotxe al camp de futbol que es ven fent els últims dies. Bueno, se us explico, aprofitant que vam tenir que treure el cansal de baix per les coses internes nostres, no? Per posar la lava per tancar-lo tot el xec perquè hi havia el material, hi havia tot el més i begudes i de més, se va quedar la porta oberta, hi havia aquesta noia, que és aquesta... Sí, no sabrà qui és. Això, uau, que torna a veure. Vam tornar a paraules i tot. I això s'acaba aquest dissabte. O sigui, aquest cap de setmana i ja està. O sigui, té permís de l'Ajuntament per Jo li vaig dir, jo li vaig dir, no permís, però ja això, perquè la porta estava oberta. No ve el més idoni, per tant, el dissabte s'acaba. Això ja està, o sigui, la resposta és tancar la porta. Tornar a posar, I sembla que les coses són, no sé, tu ho vas fer i endavant les teves conseqüències per ell. que pot ser el president vol dir. Pot ser el president, pot ser que d'això, i segona que és un espai públic on els piors que sigui pot anar d'això i no és lloc que si la persona no té el permís de conduir ha d'anar a les prestacions als aspectes oportuns. Em sembla que no donen aquells i ja se'ls fa prou, però no encara sembla que els hi quan ho al revés, no sé, això de dir, escolta, és que jo no puc pagar, perquè no pots pagar, si no pots, jo també em sembla que a tots ens va costar els diners i ens va costar per l'internet. Ja està, tancar la porta i ja està, ja està. A 12 us pregunteu si és veritat que l'Ajuntament del Marroig ha patrocinat un equip de futbol en una jornada de futbol sala a Moradell. Quin concepte, per quin import i qui participava. Vull dir, no s'ha ni promocionat ni s'ha fet res. Això és d'aquest, hi havia aquí, que la televisió com història havia comprat unes samarretes i el que ens van demanar, dos mares de les que jugaven, tres me sembla al final, si ens podien usar. Sí, que estaven fetes amb anterioritat. L'estampació és la que no us L'estampació és nova, l'han fet el Gerard de Moragues i el que preguntem us ha costat 60 euros. I és una petició de dos mares, no? Cap associació, no? De dos mares. I l'idea és de tindre'ls ja, tindre'ls naltros i tots els equips que es facin d'aquí endavant i els que puguin usar estan en una situació, com hem dit, de tot. Bé, a la 13 us pregunteu sobre el referent al possible centre de dia com a estat teu. S'han iniciat gestions. Quina és exactament l'oferta econòmica de col·laboració feta pel senyor Tomàs Herrán, farmacèutic del poble, que en què és aquest tema? La veritat és que no sé si d'altres que pregunteu, però bueno. Altres la idea era al revés. O sigui, veure primer les possibilitats que tenim, si el poble hi ha gent que està en condicions o està interessada en que això pogués funcionar en aquest sector. Per tant, el demano que d'això farmacèutic, en aquest cas el senyor Herrán, no hi ha cap oferta econòmica ni així ni així, i el que sí que ens direm és que s'ha fet aquest estudi i tenim un resultat inicial. I ara el que farem serà amb això, el que està previst és anar a l'administració
informació dels corresponents, a veure si això es pot dur a terme. Naturalment, aquestes hi ha unes certes places concertades, doncs fa molt difícil la nostra situació que es pugui dur a terme. Hi ha la situació que hi ha, però per la nostra part la qüestió és que continuar, veurem si es pot treballar per donar aquest servei. Si pot saber, hi ha molta gent que està interessada? Una vintena. Més o menys, però són una vintena, podria estar interessats. Vam anomenar el senyor farmacèutic perquè contestava a la reunió entre de la taula. Ja vas veure la gent que hi va haver, però doncs una vintena han vingut ja els documents firmats, o sigui, els noms i cognoms. Com que va parlar ell, que a part de tenir una dona molt guapa, tenia molts diners, clar. Aquest seria, t'empreniria que no hi ha. No, però el verí que ella portava diners, no, per això preguntava. Que estaria disposat. Es fa, però doncs, això, el més és si no es conserva. Si aquí es talla, ja és impossible. Sí, no, perquè es pot dir. No, ja segurament. El 14 us pregunteu si es pensa demanar el tancament de locals socials o establiments privats per a aquesta reunió i en cas afirmatiu per quina raó. A les privades no tenim contemplat ni crec que sigui la nostra feina ni de més. A les associacions, pel mes, els recomanen que no tingueu obert les hores en què coincideixen actes organitzats pel